Com farem front al canvi climàtic? L'hidrogen generat a partir de l'aigua amb energies renovables és una necessitat estratègica per afrontar l'emergència climàtica i una oportunitat clau per a la prosperitat econòmica i social de Catalunya. Hi ha un compromís ferm de la Unió Europea i dels governs per iniciar una transició cap a l'era de l'hidrogen. Descarbonitzar sectors econòmics clau, generar nous productes verds sense petjada de carboni. Enfortir les energies renovables gràcies a la capacitat d'emmagatzematge de l'hidrogen. Desplegar-ne l'ús en totes les formes de mobilitat i també en l'àmbit residencial. Les regions que desenvolupin capacitat de producció, distribució i múltiples usos de l'hidrogen, a més de talent i tecnologia, es convertiran en valls de l'hidrogen, ecosistemes integrats de la cadena de valor econòmica i ambiental d'aquest vector energètic. A Europa, el 2050, està previst que el 25% de l'energia passi a través de l'hidrogen net. A Catalunya tenim tots els actius per liderar aquesta transició energètica. Vall de l'Hidrogen Catalunya suposa l'alineament de tots els agents, universitat, indústria, administracions, per fer possible una de les principals transformacions del nostre model productiu, que comportarà més inversió i nous llocs de treball gràcies a l'accés als fons Next Generation. El complex petroquímic de Tarragona, el més important del sud d'Europa, produeix i consumeix actualment 7 tones d'hidrogen per hora, de manera que la capacitat i l'expertesa industrial en aquest camp ja existeix. El trànsit progressiu a l'hidrogen renovable permetrà desenvolupar noves oportunitats econòmiques amb impacte en múltiples sectors, com els de l'automoció i el transport de mercaderies, i fer competitiu un sector clau, el químic, que genera milers i milers de llocs de treball directes i indirectes. És per això que el sud de Catalunya es convertirà en l'epicentre de la vall catalana de l'hidrogen, amb un ús massiu, el més important de l'Estat. El futur serà sostenible o no serà. La cursa per assolir una neutralitat climàtica al 2050 a la Unió Europea ja ha començat. La indústria química jugarà un paper molt important en aquest procés de transició energètica. Estem convençuts que l'hidrogen serà el recurs per assegurar el futur de les nostres activitats. Estem davant d'un moment d'oportunitat únic i decisiu per transformar la indústria i territori en un nou model de societat més verd, més circular i més sostenible. Per això, l'Associació d'Empreses Químiques de Tarragona formem part activa d'aquesta vall d'hidrogen de Catalunya. Cap altre territori del sud d'Europa reuneix condicions tan favorables per esdevenir vall d'hidrogen. I estem segurs que amb el talent local, esforç i cooperació entre tots els agents que formem aquesta plataforma, ho assolirem. El sud de Catalunya és, a més, la regió de l'energia. Pels 3 reactors nuclears en funcionament, per la hidroelèctrica, pels cicles combinats i per tenir el 65% de la potència d'energia eòlica instal·lada de Catalunya. Una regió experta en l'energia que ara també ho serà en hidrogen renovable. Catalunya, i específicament Tarragona, té una posició geoestratègica per a la mobilitat de l'hidrogen. Som al mig del corredor del Mediterrani, a la cruïlla amb l'eix de l'Ebre, i tenim els ports de Tarragona i Barcelona, una gran àrea metropolitana i una ubicació clau en la futura xarxa d'hidroductes espanyola i europea. Com a president del Port de Tarragona, expressar el suport de la nostra organització al projecte de la Vall de l'Hidrogen Verd de Catalunya. La nostra és una organització que treballa en el dia a dia com a motor econòmic del territori i del país, però que a la vegada situa en el centre de les nostres decisions tot allò que fa referència a la protecció del nostre entorn i de la sostenibilitat. I, de fet, en el projecte de l'hidrogen verd hi conflueixen aquests 2 factors, el de la protecció de l'entorn i el del desenvolupament econòmic de la nostra societat. Per això, posem tots els actius, tot el potencial del Port de Tarragona a disposició del projecte, sumant-lo a la resta d'organitzacions per poder-lo fer realitat. L'altre actiu clau de Catalunya és el potent sistema de formació i de ciència, tecnologia i innovació que en l'àmbit de l'hidrogen es configura a partir del nucli que forma l'Aliança de la Universitat Rovira i Virgili, l'Institut Català d'Investigació Química, l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya
i el Centre Tecnològic de Catalunya, Eurecat. La Universitat Rovira i Virgili ha alineat la seva acció de govern amb els objectius del desenvolupament sostenible. Fruit d'aquest compromís, liderem i impulsem la creació de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Aquesta és una iniciativa estratègica per fer front al canvi climàtic i també per anticipar la recuperació econòmica i el progrés sostenible de l'activitat industrial a Catalunya, i en especial al polígon petroquímic de Tarragona. Com a universitat, contribuirem amb altres actors a la formació, la recerca i la socialització d'aquesta nova era de l'hidrogen verd. Des de l'octubre del 2020 i en plena pandèmia, amb l'impuls de la Universitat Rovira i Virgili, més de 100 actors caminen plegats al voltant d'una visió compartida, la de construir durant aquesta dècada una regió de l'hidrogen renovable de referència, la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. La iniciativa ha estat seleccionada com un dels projectes tractors Next Generation Catalonia pel Govern de la Generalitat de Catalunya com a reflex de la seva potencialitat transformadora. El desenvolupament de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya té una complicitat público-privada, imprescindible pels reptes que representa la transformació que s'ha de dur a terme. Les administracions dels diferents nivells, al costat d'empreses de tota la cadena de valor de l'hidrogen i els agents de ciència i tecnologia, faran possible, junt amb la ciutadania, el nou ecosistema integrat de l'hidrogen verd. A la Diputació de Tarragona ens hem implicat des del primer moment en l'aliança territorial nascuda per fomentar l'ús de l'hidrogen verd com a combustible de futur. Tenim molt clar que aquesta font energètica és clau per a la transició ecològica i també per a la lluita contra el canvi climàtic. A més, servirà per la descarbonització de la gran indústria, per impulsar la mobilitat més sostenible i alhora per a la millora de la qualitat de l'aire. D'altra banda, sabem que projectes d'investigació i la seva aplicació social a l'entorn de l'hidrogen verd ens servirà també per crear noves empreses de valor afegit i també nous llocs de treball. La plataforma Hidrogen Verd Catalunya Sud treballa des de la demarcació amb la voluntat d'estendre l'ús d'aquest combustible a tot el país. Sabem que la nostra regió esdevindrà capdavantera a l'hora de fer recerca i fer difusió d'aquest nou model energètic que serà clau per a Catalunya. Per tant, ens convertirem en la Vall de l'Hidrogen Verd, epicentre del qual estem impulsant un projecte de gran abast. Aquest projecte, la Vall de l'Hidrogen Verd, ha de reeixir amb la col·laboració dels ajuntaments, altres agents públics i privats, el món empresarial i la societat civil en el seu conjunt. La Diputació de Tarragona fomentarà la complicitat entre aquests agents per tal d'assolir aquests reptes que ens hem marcat. I ho farem en base al nostre caràcter d'institució supramunicipal i també amb el nostre compromís cap a la sostenibilitat i el progrés per les persones. Des de Barcelona i des de la seva àrea metropolitana hem fet una aposta decidida per reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Aquest objectiu climàtic és també un requeriment de salut pública i de justícia social. Per això cal fer moltes coses, però de manera molt destacada cal un salt qualitatiu en la substitució de combustibles fòssils per energies de fonts renovables. En aquest sentit, l'hidrogen, generat amb energies renovables, conegut com hidrogen verd, està cridat a ser un vector estratègic per als processos de descarbonització pel sector energètic de determinats processos productius i de la mobilitat. És cert que encara cal molta investigació i recerca aplicada i en això Barcelona també vol ser referent i està plenament compromesa. A l'àrea metropolitana ja tenim en marxa una primera experiència pilot amb l'adquisició d'una primera remesa d'autobusos que utilitzaran l'hidrogen com a combustible i la construcció d'una hidrolinera. Hem d'aprofitar clarament l'oportunitat que representen els fons Next Generation de la Unió Europea i per això celebrem la constitució de la Plataforma Catalana de l'Hidrogen Verd en el marc del projecte del Next Generation Catalunya i saludem i agraïm la tasca iniciada pel grup impulsor de la Vall de l'Hidrogen Verd de la Catalunya Sud, liderat per la Universitat Rovira i Virgili. És un repte estratègic per avançar per la modernització de la nostra economia, per crear nous llocs de treball i per cuidar el planeta. Com a Repsol, és un honor formar part del grup de signants d'aquest memoràndum sobre el desenvolupament de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Aquest és un compromís que agafem nosaltres i que està perfectament alineat amb el nostre pla estratègic de ser una companyia zero emissions netes a l'any 2050 i, per tant,
volem participar en aquesta transformació del complex petroquímic de Tarragona, convertint-lo en un referent de la innovació industrial al sud d'Europa i transformant-lo en una indústria que recolzi amb l'hidrogen verd, amb els biocombustibles avançats, amb l'economia circular, combustibles sintètics i altre tipus d'activitats. Per tant, recordar-los i dir-los que el nostre compromís és absolut, és ferm i decidit. Volem que el pol petroquímic de Tarragona sigui un referent industrial a la sud d'Europa. La Vall de l'Hidrogen de Catalunya té tot el necessari per ser un projecte tractor que contribueixi significativament al desenvolupament del full de ruta de l'hidrogen a Espanya. Compta també amb una situació estratègica idònea per al desenvolupament d'una potencial xarxa europea de l'hidrogen verd. A Enagás tenim un compromís màxim amb aquest projecte perquè de la mà de la Universitat Rovira i Virgili i d'institucions i empreses de primer nivell, el seu desenvolupament contribuirà a la descarbonització i alhora serà un estímul per la indústria i l'ocupació. La Vall de l'Hidrogen de Catalunya està desplegant un portafoli ambiciós de projectes. Per exemple, en la indústria química, el projecte Green Crane preveu generar més de 2 tones a l'hora d'hidrogen renovable per a múltiples usos. Hi ha projectes en mobilitat terrestre i marítima, com el desplegament progressiu d'autobusos i camions d'hidrogen. També en economia circular, per fer dels residus una font d'hidrogen que es podrà emprar al seu torn per a la mateixa logística dels residus. Un element clau serà la nova xarxa de plantes de generació d'hidrogen vinculada a les energies renovables. Això permetrà que aquest hidrogen arribi als diferents usos, com el de la mobilitat, i faciliti l'abastiment per tot Catalunya. La Vall de l'Hidrogen de Catalunya comptarà amb programes de ciència i innovació per desenvolupar coneixement, tecnologia i nous negocis, de formació en els nivells d'FP i universitari, i de socialització per conscienciar de la importància d'aquesta transformació energètica utilitzant les energies renovables i l'hidrogen, seguint l'estratègia d'Europa de revertir el canvi climàtic i assolir els objectius de desenvolupament sostenible de l'ONU. La inversió privada i pública és la clau per construir la Vall de l'Hidrogen de Catalunya, tot teixint complicitats i aliances amb altres valls de l'hidrogen d'Espanya i Europa, davant d'un repte de tal magnitud que tindrà un gran impacte sobre l'economia i la generació de tecnologia pròpia que ens permeti ser respectuosos amb el medi ambient. Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Compromís i complicitats per construir l'era de l'hidrogen. Per un futur climàticament neutre i pròsper. Molt bon dia a tothom. Gràcies per acompanyar-nos en aquest acte de presentació de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Honorable vicepresident del Govern de la Generalitat, conseller d'Empresa i Coneixement de Territori i Sostenibilitat, presidenta de la Diputació, rectora de la Universitat Rovira i Virgili, alcaldes, alcaldesses, diputats, diputades, senadors, autoritats en general, representants del sector del coneixement, del sector empresarial. Sigueu tots benvinguts a aquest acte que ens fa una il·lusió especial, ens fa veure d'entrada aquesta... Cada vegada que vinc aquí al Palau Firal i de Congressos de Tarragona sempre se't remou alguna cosa, pensar que fa aquesta pila d'anys aquí ja s'hi treballava i que ara nosaltres ens disposem a seguir donant empenta a nous projectes al futur mirat d'una altra manera, amb uns altres ulls. Em sembla rellevant aquesta sessió d'avui perquè davant l'emergència climàtica tenim ganes d'actuar i d'actuar amb ganes. No és un simple joc de paraules, ganes d'actuar seria i actuar amb ganes. Serien com dos conceptes que van vinculats però que són diferents. Tenim ganes d'actuar i d'actuar amb ganes. No és que creguem, com diu l'escriptor nord-americà Jonathan Safran Foer, que podem salvar el món abans de sopar. De fet, nosaltres ja el voldríem salvar abans d'anar a dinar avui mateix, de salvar el món. En fi, aquest projecte segurament és en aquesta línia de voler salvar el món. El Parlament de Catalunya
va ser dels parlaments pioners en legislar en matèria climàtica. Ahir teníem la notícia que també el Congrés dels Diputats finalment aprovava una llei d'aquest àmbit, llei climàtica. Hem sentit en aquest vídeo, molt il·lustratiu, molt pedagògic, una paraula que s'anava repetint en totes les intervencions, no? Descarbonització, no? Quan érem més petits deien, no, els Reis et portaran carbó. Doncs ara el que volem és que els Reis s'enduguin el carbó, que no ens el deixin, no? De buscar la neutralitat climàtica, de contribuir a la competitivitat empresarial, no? I el benestar de tots plegats. Tot això són els objectius de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Descarbonització, neutralitat climàtica, competitivitat empresarial, benestar de tots plegats. Possiblement els més profans, entre els quals m'incloc, la idea em sembla absolutament revolucionària, no? És un canvi que et sembla inabastable, no? Pensar que es pugui produir, però sembla, vaja, és sabut, si no, no seríem avui aquí, que especialment des de l'àmbit de la universitat, de la recerca, ja fa anys que s'hi treballa, no? D'aquí el lideratge de la Universitat Rovira i Virgili, que ha sabut sumar aquest centenar llarg d'empreses i d'agents, d'actors, que en diem, en aquest projecte. Empreses, administracions, centres de recerca, tots companys de viatge que fan d'aquest projecte de la Vall de l'Hidrogen això que se'n diu un projecte tractor. Jo havia sentit l'expressió de fas més hores que un tractor, perquè porten un comptador, els tractors de les hores que fa que branden, que funcionen, doncs aquí també és un projecte tractor perquè fa moltes hores que s'hi treballa, fa molts anys que s'hi treballa i perquè, a més, és un dels 27 projectes tractors que tenim a Catalunya i que aspira a rebre la injecció dels fons Next Generation. Injecció. Jo ja estic vacunat, ho sapigueu, d'aquesta setmana mateix. Necessitem estar vacunats també d'aquesta manera, no? Apostem per la vacuna de l'hidrogen verd, ho podríem dir així, ja que sempre tenim la Covid al cap, lògicament, per lluitar-hi. És una vacuna, podem fer servir l'expressió, per la reactivació econòmica, per tirar endavant, per la millora del clima, que ens fa descobrir les bondats i potència d'aquest vector energètic de futur. No contaminant, és que ho té tot, vaja, permet obtenir energia elèctrica, mecànica o tèrmica, no genera CO2 en cap moment del seu cicle, és net totalment, acabat de sortir de la dutxa. De fet, l'aigua és un element essencial per obtenir l'hidrogen. I tot això, com se'ns explicava en el vídeo inicial, amb aplicacions directes en el nostre dia a dia, en la mobilitat, en l'activitat industrial, en la mobilitat no només dels cotxes, també la marítima i terrestre. Podríem dir que com que és aigua, és com l'aigua que corre. O podríem dir encara, fent servir una altra metàfora, que això va sobre rodes. De fet, no sé si heu sigut a temps, però tenim 2 exemplars gairebé únics, perquè n'hi ha 10 de matriculats a tot l'Estat aquest any, de vehicles que funcionen amb hidrogen. I en tenim 2 aquí exposats a l'entrada del Palau Firal. Estic a punt de canviar-me el cotxe, no sé de qui són els cotxes, però podem fer tractes a l'acabar l'acte, si voleu. Estic per fer el pas cap al cotxe no contaminant, podem estudiar si és una opció. Deixem-nos d'interioritats, comencem a buscar, a complementar aquesta reflexió per part dels agents, dels representants, i que també formalitzaran la seva adhesió a la Vall de l'Hidrogen signant un memoràndum que tenim en aquest angle d'aquí. És una zona free Covid, perquè fins i tot cadascú tindrà el seu... Una mica de llums, gràcies companys, cadascú tindrà... Aquest l'he tocat jo, me l'hauré de quedar ara, n'hi ha un que no signarà. Cadascú tindrà el seu bolígraf per evitar que hi hagi, lògicament, cap risc. Demano ara ja per arrencar amb tots els ets i uts el nostre anfitrió, l'il·lustríssim senyor alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, anfitrió a la ciutat, i en aquest meravellós Palau Firal i de Congressos, si és tan amable d'adreçar-nos unes paraules perquè puguem començar. Com estem, alcalde? He saludat els de l'streaming? Potser no. Què tal? Honorable senyor Pere Aragonès,
vicepresident de la Generalitat de Catalunya, honorable senyor Damià Calvet, amb això? Ah, d'acord, pensava que portàvem aquesta mena de filtres, precisament, per facilitar-me... Perquè si no xocarien. Ho arreglem. Què? Per què pateixes? Ho arreglem ràpid, doncs. Doncs, reitero, honorable senyor Pere Aragonès, vicepresident de la Generalitat de Catalunya, honorable senyor Damià Calvet, conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, honorable senyor Ramon Tremosa, conseller d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, rectora magnífica de la Universitat Rovira i Virgili Maria José Figueres, il·lustríssima senyora Noemí Llaurador, presidenta de la Diputació de Tarragona, il·lustríssima senyora Montserrat Ballarín, vicepresidenta de l'Àrea de Desenvolupament Social i Econòmic de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, representants de teixit empresarial, cambres de comerç, empreses, amics i persones que estan seguint ara mateix amb streaming. Bon dia a tothom. És un veritable orgull donar-vos en nom de la ciutat la benvinguda a aquest acte que certifica la relació de confiança i de compromís compartit en el projecte de l'hidrogen verd. Un projecte que en un temps rècord ha suscitat l'interès institucional, científic i empresarial perquè aporta solucions a un dels majors reptes que se'ns presenta en un futur immediat, la lluita per l'equilibri climàtic. Orgullosos com a ciutat, que ja abans de la iniciativa col·lectiva que avui ens congrega, havíem posat la nostra mirada en les potencialitats de l'hidrogen verd i havíem organitzat diferents exposicions político-tècniques a ciutats de l'estranger on l'hidrogen és l'energia bàsica del transport col·lectiu o altres comunitats on la recerca a l'entorn d'aquest element té una trajectòria considerable. Per això, des del primer moment, l'Ajuntament de Tarragona ens hem implicat amb tota la nostra capacitat en el projecte de la plataforma d'hidrogen verd de la Catalunya Sud. El necessitem per descarbonitzar les nostres ciutats, per aplicar-ho en solucions de mobilitat col·lectiva i personal. I, a més, estem decidits a generar hidrogen verd aprofitant el cicle de l'aigua i la valorització dels residus. Però més enllà d'aquesta vocació local, com a capital, tenim un compromís superior amb el territori. Les comarques de Tarragona han sigut el gran generador d'energia del país, amb el monopoli de l'energia nuclear. I tenim un sector industrial que és consumidora d'energia com cap altre. Els objectius de descarbonització i de substitució de l'energia nuclear afecten directament eixos molt importants de la nostra economia i del nostre mercat laboral. No ens enganyem, aquesta activitat energètica i industrial també comporta externalitats. En aquest sentit, que l'aportació de les nostres comarques al benestar del conjunt del país té una càrrega solidària és indiscutible. Ha arribat l'hora que aquesta solidaritat se'n retorni, que les comarques tarragonines, les de l'estimat i reivindicat sud de Catalunya, protagonitzem la transformació energètica en servei del conjunt del país. A 2 dècades vista, la descarbonització i el final de la vida de les nuclears ens dibuixen un horitzó de reconversió industrial. No és el que volem, ni és el que la gent de les nostres comarques es mereix. Des de les comarques de Tarragona volem liderar l'equilibri climàtic. Volem el nostre sector industrial reforçat, compromès amb l'economia circular i funcionant amb energia verda. Avui és un dia crucial per començar a dibuixar un horitzó de futur pel nostre territori. Un dia de suma de forces des de la col·laboració público-privada. Gràcies a totes les institucions i empreses compromeses amb aquest traç d'esperança. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcalde, senyor Pau Ricomà. Ara cridaré els 8 signants d'aquest memoràndum. Els aniré cridant, vostès s'asseuen en aquestes butaques i després els anirem sentint també amb les diferents intervencions que podran fer, les paraules que demanem
que ens adrecin. Són els 8 signants d'aquest memoràndum. Si són tan amables d'anar pujant, la rectora de la Universitat Rovira i Virgili, la senyora Maria José Figueras, el senyor Rubén Folgado, president de l'EQT, de l'Associació d'Empreses Químiques de Tarragona, el senyor Antoni Brufau, vagin pujant, no se poden fer tranquil·lament, el senyor Antoni Brufau, president de Repsol, el senyor Toni Llardén, president d'Enagàs, la senyora Montserrat Ballarín, vicepresidenta de l'àrea metropolitana de Barcelona, el senyor Josep Maria Cruzet, president de l'Autoritat Portuària de Tarragona, la senyora Noemí Llaurador, president de la Diputació de Tarragona, i el senyor Ramon Tremosa, conseller d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya. Cadascú té el seu lloc assignat. Ells 8 són els que signaran el memoràndum, aquest memoràndum del Vall de l'Hidrogen. Quan vulgui, en primer lloc, qui té el lideratge d'aquest projecte, la Universitat Rovira i Virgili, la magnífica senyora Maria José Figueras, rectora, teniu la paraula en primer lloc. Honorable senyor Pere Aragonès, vicepresident de la Generalitat de Catalunya, senyor Pau Ricomà, alcalde de Tarragona, senyora Noemí Llaurador, presidenta de la Diputació de Tarragona, Antoni Brufau, president de Repsol, Antoni Llardén, president d'Enagàs, consellers, alcaldes, autoritats, representants de les institucions, vicerectors, degans i membres de la comunitat universitària que ens seguiu amb streaming, companys d'instituts d'investigació, senyors i senyores. Poques vegades tenim l'oportunitat de reunir tants representants i tan destacats de diferents institucions amb àmbits econòmics i socials per presentar una iniciativa estratègica comuna, un projecte transversal i, en definitiva, un projecte de país, com és la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Per això, avui és un gran dia. Permetin-me que comenci aquestes paraules presentant-los la Universitat Rovira i Virgili. La nostra institució és un agent clau pel desenvolupament socioeconòmic del territori. Amb els nostres 5 campus s'ubiquen 9 facultats, 3 escoles tècniques superiors i 4 centres adscrits on es formen gairebé a 19.000 alumnes l'any, mitjançant programes formatius de totes les àrees del coneixement a través de 59 graus, 53 màsters, 25 programes de doctorat, 78 cursos de formació contínua i 15 de formació a mida per les empreses. El nostre equip humà està format per gairebé 1.200 professors i investigadors a temps complet, 730 persones dedicades a la gestió i les tasques tècniques. A més, la universitat forma part de l'Aliança Aurora, una de les 6 xarxes on participen universitats catalanes que han estat reconegudes dins del programa Europa University Networks de la Unió Europea i una de les 24 de tot l'estat espanyol. La visibilitat internacional es reflecteix també en la posició que ocupem amb els diferents rànquings internacionals, com la posició 72 de les universitats d'arreu del món de menys de 50 anys o la posició 101-200 que determina l'impacte social segons l'avaluació del Times Higher Education, també a escala mundial. Així mateix, en el rànquing que s'acaba de publicar just ahir o abans d'ahir de la Fundació Conocimiento y Desarrollo, que avalua la transferència de coneixement i que comptabilitza, entre d'altres coses, el nombre d'empreses spin-off que es creen, el nombre de patents, el nombre de registres industrials, la Universitat Rovira i Virgili ocupa la 4a posició entre totes les universitats públiques espanyoles. Finalment, volia destacar un article publicat per la Universitat de Stanford que analitza la influència de 161.400 científics d'arreu del món. És un orgull constatar que d'entre els 2% d'investigadors que s'assenyalen com a més influents amb els seus àmbits de coneixement, 47 pertanyen a la Universitat Rovira i Virgili. El model docent de la URB s'articula al voltant de 5 eixos: innovació, transversalitat,
internacionalització, compromís social i ocupabilitat. En relació a l'ocupabilitat, vull aprofitar per comentar que el 6% dels nostres graduats entre els cursos 2010 i 2020 ocupen llocs de treball destacats a les principals empreses del clúster químic de Tarragona i de la Catalunya Sud. La URB s'ha involucrat amb els principis de la sostenibilitat i compromís social del territori. I la iniciativa estratègica que avui presentem n'és un bon exemple. Podríem dir que la Vall de l'Hidrogen de Catalunya va començar a gestar-se el mes de setembre del 2019, amb la celebració de les jornades d'emergència climàtica i transformació energètica que vam organitzar amb l'ocasió i com a acompanyament a la inauguració del nou curs acadèmic. Uns mesos abans, al mes de juny, el claustre de la Universitat Rovira i Virgili s'havia adherit per unanimitat al manifest Declaració d'Estat d'Emergència Climàtica, amb el marc del compromís de la nostra institució amb l'Agenda 2030 de les Nacions Unides i dels seus objectius de desenvolupament sostenible. Amb aquesta adhesió i celebració de les mencionades jornades preteníem reflexionar científicament i socialment al voltant de l'emergència climàtica i la transició energètica. Qui ens havia de dir en aquell moment que uns mesos més tard, al febrer del 2020, ens veuríem sacsejats per la Covid-19, una pandèmia mundial amb un fort impacte en l'economia. Afortunadament, al juliol del 2021, el Consell Europeu va anunciar la política Next Generation, amb un finançament de 750.000 milions d'euros entre els anys 2021 i 2026 per contribuir a reparar principalment els efectes econòmics generats per la Covid-19 i alhora per impulsar la transició ecològica i la digitalització dels països de la Unió Europea, fent especial èmfasi en la mitigació i adaptació al canvi climàtic. És en aquest context que neix, amb la coordinació i l'impuls de la Universitat Rovira i Virgili, el projecte Tractor Vall de l'Hidrogen de Catalunya, que ha de permetre millorar les condicions de vida i l'economia catalana i accedir a aquests fons europeus de recuperació econòmica. Vull agrair el suport de la Diputació de Tarragona, dels alcaldes de Tarragona i Reus i dels presidents de l'Autoritat Portuària i de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, que van formar part del primer nucli, primer impulsor del projecte. També vull manifestar el meu agraïment a altres actors importants que s'han adherit al projecte, com l'àrea metropolitana de Barcelona, i per descomptat vull agrair especialment al Govern de la Generalitat el suport que ens ha donat escollint la Vall de l'Hidrogen de Catalunya com un dels projectes tractors del programa Next Generation Catalunya, així com els nostres socis industrials, Enagás, Repsol i els altres, que no anomeno, la confiança que heu depositat en nosaltres. La Vall de l'Hidrogen integra avui més de 130 empreses i institucions i uns 30 projectes promoguts per les empreses del sector químic, del sector de la mobilitat i de les energies renovables. Els actors del coneixement i les administracions i empreses que participen en aquesta iniciativa des de molts punts de Catalunya que representa la cadena de valor d'aquest vector energètic de futur. Pretenem consolidar tots els seus actius i potencialitats per esdevenir un referent en la transició cap a l'economia i la societat de l'hidrogen verd, mitjançant el coneixement, la investigació, la producció, la distribució i el seu ús. Només així es podrà aconseguir la transició energètica necessària per revertir l'emergència climàtica, activant una nova economia verda que generi prosperitat i ens porti cap a una societat més sostenible i climàticament neutra. El nostre paper a la Vall de l'Hidrogen de Catalunya és liderar i impulsar la formació, la socialització i la recerca de noves cadenes de valor de l'hidrogen renovable,
que s'exemplifica amb dos elements. El primer és l'establiment d'una aliança científico-tecnològica juntament amb els instituts de recerca i transferència, Institut Català d'Investigació Química, Institut de Recerca de l'Energia de Catalunya i Eurecat, els quals també agraeixo que s'hagin volgut unir amb aquesta iniciativa. El segon element és la posada en marxa el curs vinent d'un màster interdisciplinar en ciència i tecnologies de l'hidrogen, en col·laboració amb 4 universitats més i implicant-hi també el sector industrial i els centres de formació permanent. Aquest és el nostre objectiu i per això avui ens sentim no només il·lusionats amb la Vall de l'Hidrogen que presentem, sinó també orgullosos de comptar amb la participació i el suport de tants agents, empreses, indústries, instituts de recerca, administracions i nombroses petites i mitjanes empreses, sense els quals aquest projecte seria impossible. Així que moltes gràcies a tots per ser-hi. Us esperono a caminar junts per afrontar l'emergència climàtica i aprofitar aquesta oportunitat única i clau per impulsar la prosperitat econòmica i social del nostre país. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria José Figueras. Si és tan amable, ara demanaríem al senyor Rubén Folgado, president de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, si ens pot adreçar unes paraules. Estem fent el protocol per canviar la protecció davant del micròfon i així que estigui. Sentirem també la veu del sector empresarial químic de Tarragona sumant-se a la Vall de l'Hidrogen de Catalunya i el que suposa també per transformació de totes les empreses del sector. Quan vulgui, doncs, Rubén Folgado té la paraula. No sé si heu signat, per cert. Home, esclar, és que a veure... És que com que no porto la mascareta m'he quedat entre bambolines i ara és que... Ai, senyor. Això s'ha de veure si serà com la vall del riu Vermell. Teniu assignat un lloc? Sí, aquí. Aquí. I què m'ho ha semblat? Dic, ara la rectora no ha signat. El bolígraf per vostè. Això mateix. Gràcies. No, després signeu. Fem-ho bé. Primer parleu i després signeu. Gràcies. Molt bon dia a totes les autoritats, participants en directe o en virtual en aquest acte. En primer lloc, felicitar-nos perquè avui és un dia històric pel territori en una dècada que esdevindrà decisiva. Els agents signants d'aquest memoràndum som avui aquí per fer visible el nostre compromís amb un repte extraordinari. Volem impulsar conjuntament el canvi de model energètic per aconseguir la neutralitat climàtica i sostenibilitat de la nostra societat. L'escalfament global és una situació que cal redreçar i això ens interpel·la a tots els agents. Des de la indústria química assumim un rol determinant en aquesta transició energètica i considerem que és un procés inajornable i que estem decidits a emprendre. No només per obligació, per tal de complir amb aquestes restriccions d'emissió que la Unió Europea ja ha establert per als horitzons 2030 i 2050 i que ens juguem la supervivència de les nostres activitats, sinó sobretot per convicció. Les persones que formem la indústria química som els primers que exigim ser sostenibles i protegir el nostre planeta. Per convicció i responsabilitat, perquè els nostres productes són essencials en tots els àmbits de la vida quotidiana, tal i com s'ha constatat en la lluita contra l'actual emergència sanitària. Perquè la continuada aposta per la innovació del nostre sector durant les darreres dècades ha millorat la qualitat de vida de les persones fins a nivells mai vistos abans. I perquè aquest repte energètic i de sostenibilitat requerirà d'investigació i desenvolupament de nous productes i solucions basats en química. En aquest context, l'hidrogen es configura com una de les solucions en aquesta complicada equació. Un element químic que el sector ja coneix perfectament des de fa més de 120 anys i que ara, gràcies
El desenvolupament massiu de les energies renovables i de la tecnologia de l'electrolisi esdevindrà el vector energètic del futur que farà possible la transició energètica i, per tant, permetrà que la indústria continuï aportant aquest valor a la societat, però en un escenari de neutralitat climàtica. És per això que, com a Associació Empresarial Química de Tarragona, formem part activa des del primer moment d'aquest projecte de Vall d'Hidrogen Catalunya. Estem convençuts que el site químic més important del sud d'Europa i que és un dels grans motors econòmics del territori ha d'esdevenir també una de les parets mestres i factor diferencial en la construcció d'aquest projecte. En aquest viatge, el sector químic i el territori es necessiten més que mai. Tenim tot el potencial per posicionar-nos com una de les regions d'Europa capdavanteres amb aquesta cursa de progrés i benestar. Per acabar, vull reconèixer des del nostre sector el paper clau dels centres de transferència tecnològica de la química i energia i sobretot de la Universitat Rovira i Virgili, que han servit com a catalitzadors d'aquesta iniciativa i en temps rècord poder presentar avui aquesta Vall d'Hidrogen Catalunya com un dels grans projectes de transició energètica de tot l'Estat. Així també com reconèixer el recolzament i complicitat de totes les administracions que donen suport institucional al projecte, que és imprescindible perquè aquest tingui el recorregut que tots desitgem. Per això deia que és un dia històric. Avui marquem l'inici cap a un nou model basat en eficiència, en la sostenibilitat, en el coneixement i la recerca. Un camí cap a un nou model de societat, de futur. I estem segurs que amb el talent local, l'esforç i la cooperació de tots el farem possible. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Folgado. Si sou tan amable de signar el memoràndum. Perfecte. Dèiem que grans empreses com Repsol, com Enagás, són també fonamentals per donar l'impuls necessari per a aquest projecte. Demanaríem ara al senyor Brufau, el president de Repsol, si és tan amable d'adreçar-nos unes paraules al senyor Antoni Brufau, que ja tenim el micròfon a punt. Gràcies. Autoritats, amigues i amics, per Repsol és un honor estar aquí amb tots vostès amb aquesta signatura del memoràndum per desenvolupar la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Ja s'ha explicat aquí, estem buscant... Aquest memoràndum per mi marca un tema molt important que és la col·laboració públic-privada. Diria que posa de manifest la necessitat de que els poders públics, les universitats, en aquest cas la Rovira i Virgili, els centres de tecnologia que tenim a Catalunya i les empreses privades col·laborem juntes per fer una societat més sostenible i més competitiva. Nosaltres, com a Repsol, som un agent important al polígon petroquímic de Tarragona i com a objectiu tenim de tindre dos objectius. Primer, convertir aquest polígon en un centre de referència del sud d'Europa i al mateix temps fer veure i explicar que societat, indústria, sostenibilitat, medi ambient són absolutament compatibles si volem tindre un futur millor. Evidentment, des d'un punt de vista de Repsol, i estic convençut que, tal com ha explicat l'amic Folgado, el complex petroquímic treballa sobre 4 grans eixos de treball, 4 grans línies d'actuació. La primera és ser més eficients energèticament, si no, no hi haurà competitivitat. Per tant, tenim de consumir menys energia amb totes les conseqüències que deriva al consumir menys i, per tant, produir més. En segon lloc, tenim de treballar amb l'economia circular. El planeta no es pot permetre els desperdicis, no es pot permetre no utilitzar o reutilitzar i reutilitzar una altra vegada tots els productes que nosaltres estem generant. Per tant, tenim de convertir aquest complex petroquímic de Tarragona en un centre estratègic d'economia circular. Un tercer aspecte, no més petit que els anteriors, és intentar, d'alguna forma, gràcies a la tecnologia, recapturar i també posar una altra vegada dintre del cicle productiu el CO2 que emeten els complexes. La indústria emet CO2, emetrà CO2 tota la vida, però tenim de ser lo suficientment intel·ligents per reincorporar aquest CO2 amb els seus processos productius. I per últim, el que ens porta avui a firmar aquest memoràndum és l'hidrogen. L'hidrogen verd, l'hidrogen gris, qualsevol tipus d'hidrogen que d'alguna forma permeti ser sostenible. Permeti ser sostenible en quant a competitivitat del procés industrial,
permeti ser sostenible en quant a una societat millor, permeti utilitzar aquest hidrogen no sols amb els processos industrials, que aquí al complex es consumeix d'una forma molt important, sinó al mateix temps utilitzar aquesta capacitat de consum de l'hidrogen per poder utilitzar l'hidrogen per la mobilitat, per l'exportació, pel transport marítim, pel transport de tot tipus. I per tant, i també per la indústria, perquè moltes indústries avui no tenen solucions als seus consums energètics que no passin o bé pel gas natural o bé per l'hidrogen. I per tant, jo crec que aquí és on es té de treballar. Per tant, crec que ens tenim de felicitar tots. Aquesta iniciativa és molt important. Catalunya sempre ha sigut capdavantera amb el tema de la indústria. No pot permetre, no pot perdre aquesta posició de privilegi. Tarragona és un centre neuràlgic des del punt de vista de la indústria, ho ha explicat molt bé l'alcalde de Tarragona, i per tant tenim de conviure tots per fer una Catalunya més competitiva, una societat més sostenible i, sens dubte, unes empreses que d'alguna forma tinguin un futur com el que tenen ara dintre d'aquest context nou europeu. Moltes gràcies. Gràcies al senyor Antoni Brufau. Signa aquest memoràndum i ara serà el senyor Antoni Llardén, president d'Enagás, que també és un altre dels puntals d'aquest projecte de la Vall de l'Hidrogen, qui ens adreçarà unes paraules. Quan vulgui, senyor Llardén, és el vostre torn. Gràcies. Bé, president, alcalde, rectora, consellers, presidenta de la Diputació, autoritats territorials i representants d'institucions de recerca i d'empreses, és un honor per Enagás coliderar aquest projecte i sumar forces amb tants actors compromesos amb la transició energètica. Nosaltres, Enagás, tenim un compromís molt clar amb la descarbonització, ser una companyia neutra en carboni en l'any 2040, 10 anys abans del que marca l'Acord de París, i pel camí hem fet ja una disminució de la nostra empremta de CO2 de més del 60%. Estem convençuts que la clau per l'èxit d'aquest procés és la col·laboració públic-privada i entre empreses, com Antoni Brufau ha comentat. Amb aquest enfocament portem treballant en gasos renovables. Avui tenim ja més de 34 projectes d'hidrogen, més de 20 projectes de biometà, amb totes les comunitats autònomes d'Espanya i amb més de 50 socis. En aquest sentit, vull destacar la forta col·laboració que tenim amb Repsol en diversos d'aquests projectes. La Vall de l'Hidrogen de Catalunya és un magnífic exemple i un gran candidat als fons europeus Next Generation, com un dels principals projectes tractors per la recuperació. Un projecte d'hidrogen verd és fonamental, evidentment, des d'una perspectiva ambiental i també, i això és molt important, des d'una perspectiva industrial. En l'actual moment de reconstrucció econòmica i social, la indústria és crucial com a base i motor per una economia forta. La indústria està fent, a més, els seus majors esforços, ho deia el president del polígon industrial, per descarbonitzar-se. I hem de posar tot de la nostra part perquè sigui així i això, al mateix temps, mantenint la competitivitat, garantint un procés de transició justa, generant ocupació i sense deixar ningú enrere. Aquí l'hidrogen verd pot tenir un paper clau i la Vall de l'Hidrogen pot suposar un important impuls, tant amb el pol petroquímic de Tarragona, amb altres llocs de Catalunya, potser especialment també amb comarques amb despoblació i en gran producció energètica. A Enagás aportarem tota la nostra experiència a promoure projectes d'hidrogen verd sostenibles en el llarg termini, amb tecnologies innovadores que impulsin una indústria competitiva i generadors de riquesa i d'ocupació. Com a operador de xarxes europeus, Enagás treballa amb una llicència de la Unió Europea com a Transmission System Operator, considerem que podem contribuir especialment en 3 direccions. En primer lloc, és necessari fer competitiu l'hidrogen verd, però no sols això, també crear un mercat que ara no existeix, generar una oferta,
generar una demanda. I un operador de xarxes com nosaltres pensem que podem contribuir a això de manera rellevant. Segona cosa és que la xarxa d'infraestructures que nosaltres tenim i altres operadors europeus similars a nosaltres es pot perfectament aprofitar per transportar aquest hidrogen verd a zones de major demanda. I això ho demana especialment la Comissió Europea, que vol que el procés de transformació, que és costós econòmicament, sigui el més eficient possible. I finalment, també, per què no, com una oportunitat per a potenciar l'exportació d'hidrogen a la resta d'Europa. En concret, a Enagás tenim ja un projecte en França, en aquest sentit, i estem en coordinació amb la resta dels operadors de xarxes europees. Comptin amb la nostra total implicació i col·laboració amb tots amb l'èxit d'aquest projecte. Moltes gràcies. Si sou tan amable de rubricar el memoràndum, senyor Llardén, per part d'Enagás. Anem sentint concrecions. Això crec que és interessant i important, de veure com es transforma una idea, com s'acaba concretant i es porta a l'activitat econòmica, que és el que també al final també necessitem, perquè parlem d'això, de la vall de l'hidrogen com un revulsiu econòmic. L'àrea metropolitana de Barcelona és la que concentra la major mobilitat de Catalunya. La seva adhesió la rubrica la vicepresidenta de l'Àrea de Desenvolupament Social i Econòmic de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, la il·lustríssima senyora Montserrat Ballarín, quan vulgueu. Bé, doncs, molt bon dia a tothom. President en funcions de la Generalitat, honorables consellers, magnífica rectora, presidenta de la Diputació, autoritats locals, diputades, diputats, representants del sector empresarial. Aquí tenim, en aquest cas, el president executiu d'Enagás i el president de Repsol. Senyores i senyors, vull començar agraint, en nom de l'àrea metropolitana de Barcelona, l'organització per haver-nos convidat a aquest acte. Un acte que és de la màxima rellevància per millorar el benestar de moltes persones al nostre país. Per l'àrea metropolitana de Barcelona resulta molt engrescador participar d'aquest acord, d'aquest memoràndum que signaré a continuació, perquè som una administració creada el 2010, integrada per 36 municipis i amb 3,2 milions de persones. Som el centre d'un entorn metropolità més ampli, amb 164 municipis i gairebé 5 milions d'habitants. Molta vida i molta activitat concentrades en un espai relativament petit que inclou comarques d'alta densitat de població i d'indústries i on es registra molta mobilitat obligada. Per aquest territori, que aspira a un creixement inclusiu i sostenible, el projecte de la vall de l'hidrogen ha de ser un factor clau per impulsar el creixement industrial, econòmic i ambiental de tots els nostres municipis. L'hidrogen verd constitueix un vector energètic que té la potencialitat de donar una resposta efectiva als principals reptes ambientals del moment actual, que no són altres que l'augment del consum energètic i els efectes que sobre el canvi climàtic tenen l'activitat econòmica i la mobilitat associada. En aquest sentit, el projecte de l'hidrogen, aquest projecte que avui rubriquem, s'alinea totalment amb el compromís que l'àrea metropolitana de Barcelona té amb els reptes del canvi climàtic i la sostenibilitat. Ja comptem amb el Pla Clima i Energia 2030, amb el qual estem apostant de forma decidida per la neutralitat del carboni en el nostre territori. En concret, donem suport a les energies netes i a la reducció dràstica de les emissions de la mobilitat privada. El projecte que signem avui té un sentit molt especial en aquests moments, quan portem més d'un any sota els efectes d'un virus que ens ho ha capgirat gairebé tot. La pandèmia també ens ha obligat a replantejar-nos el model econòmic i productiu existent i està clar que ens ho hem de replantejar, que ho hem de fer i també està clar que ho podem fer. En aquests moments, Espanya és el segon país productor de vehicles i el primer productor de vehicles industrials a Europa. Ocupem el 8è lloc a l'escala mundial amb 17 fàbriques i una cadena de subministrament de 1.000 empreses fabricants de components. La indústria de l'automoció té un fort pes en l'economia catalana i especialment en el nostre territori metropolità. El sector de vehicles de passatgers representa el 7% del volum de negoci de la indústria catalana i el 12% de les exportacions.
El sector de components per l'automoció aglutina el 35% de la xifra de negoci i el 31% de l'ocupació. Sense oblidar que comptem a Catalunya amb gairebé 2 milions de vehicles i 44.000 vehicles de transport. Des d'aquesta realitat volem treballar juntament amb Tarragona i la resta de territoris per garantir l'evolució cap a una transició ecològica justa, en el nostre cas especialment centrada en l'àmbit de la mobilitat. Aquesta aposta només serà exitosa si la fem sumant experiència, coneixements, recursos i voluntat d'anar de la mà el sector energètic, les institucions acadèmiques, els centres de recerca i la resta d'agents públics i privats implicats en la línia d'aquest memoràndum que signem en aquests moments. Des de l'AMB, des de l'àrea metropolitana, estem proposant la creació d'un espai que, en coordinació amb Tarragona, doni especial suport a les empreses que vulguin treballar la mobilitat amb hidrogen, comptant amb el teixit empresarial i institucions del sector. Un bon exemple d'això n'és l'aposta per l'automòbil elèctric amb la xarxa més gran al país de punts de recàrrega, a la qual treballem per incorporar l'hidrogen verd com a sistema de combustible de transports metropolitans de Barcelona. Juntament amb Iberdrola implementarem la primera hidrolinera impulsada pel sector públic a Espanya, que està prevista per al darrer trimestre del 2021 i que aspira a alimentar 50 autobusos en 3 anys i a exemplificar aquest canvi de model de la indústria i de la mobilitat. L'hidrogen renovable és una solució sostenible per a la descarbonització de l'economia, és un camí efectiu per aconseguir una neutralitat climàtica l'any 2050 i per desenvolupar cadenes de valor industrial innovadores al territori, així com una economia verda d'alt valor afegit. Per aquesta raó, l'àrea metropolitana de Barcelona està present avui aquí. Tant l'àrea com la regió metropolitana, com el pol industrial i universitari de Tarragona, tenim una gran capacitat per donar vida a nous projectes veritablement transformadors. Amb l'hidrogen tenim una oportunitat única i tenim l'obligació d'aprofitar-la. Per acabar, només vull tornar-vos a agrair l'oportunitat de participar com a àrea metropolitana en aquest projecte que comença a caminar perquè tenim el convenciment que els fons europeus Next Generation serviran per reactivar l'economia del país i per modernitzar el model productiu del nostre territori, possibilitant una transició ecològica justa. Però sobretot serviran per aconseguir un desenvolupament que sigui inclusiu i que generi oportunitats per a tothom. Moltíssimes gràcies i moltíssima sort en aquest projecte. Gràcies, senyora Ballarín, que també signa el memoràndum. I un cop hagi signat, sentirem la veu del Port de Tarragona, els ports, com una porta que ens permeten que circuli tot el trànsit comercial i que sigui punt de connexió. I volem saber també quina transformació suposa l'hidrogen verd en els ports, el de Tarragona, també el de Barcelona, que són en aquest projecte. Com vulgueu, senyor Josep Maria Cruzet, és el vostre torn. Vicepresident, conseller de Territori i Sostenibilitat, conseller d'Empresa i Coneixement, alcalde de Tarragona, rectora, presidenta de la Diputació de Tarragona, autoritats, membres que compartim el projecte de la Vall de l'Hidrogen, tant els que sou presencialment aquí com els que ens seguiu telemàticament. Molt bon dia a tothom i moltes gràcies per poder compartir una jornada com aquesta i de la seva rellevància que té pel nostre territori i pel país. Diu el saber popular que cadascuna de les generacions els acostuma a tocar, a escollir i prendre una decisió important, crítica, com a mínim una, pel present i pel futur d'aquesta generació. I també diu el saber popular que la clau de l'èxit d'aquesta decisió sovint es fonamenta en dues qüestions clau, en dues variables. La primera d'elles és saber detectar que estàs davant del repte d'adoptar una decisió crítica, un moment clau. I la segona és que tinguis l'encert d'adoptar aquelles decisions necessàries en aquest moment clau de la història.
És evident, per tant, que el Camp de Tarragona és conscient, i per extensió el país és conscient, que ens trobem davant d'un d'aquests moments clau pel present i pel futur del nostre territori i dels nostres ciutadans. Un moment de transició entre un model a l'actual i un que comença a arribar i que és fonamentat en l'hidrogen verd. I tenim clar que aquesta decisió, com deia, no ens condicionarà només els que som aquí a dia d'avui, sinó que segurament també ens acabarà condicionant els nostres fills i les generacions venideres. Però a la vegada som conscients també, som coneixedors de quins són els nostres grans actius per encarar el repte que tenim al davant d'encertar-la en aquesta decisió. Tenim múscul econòmic, tenim teixit empresarial potent, tenim coneixement a través de la nostra universitat i dels centres tecnològics del nostre territori i del país i tenim les infraestructures logístiques necessàries per posar-les al servei d'aquest tipus de projectes i permetre'n el seu desenvolupament. Per tant, en tots aquests actius el que ens cal és saber-hi donar forma, saber estar encertats i aprofitar aquest moment històric que tenim en el davant. I és per això que al Port de Tarragona, com bé apuntava la rectora, hi som des del primer dia en aquest projecte. Hi som per posar, com fem avui de manera pública i ratificant-ho, per posar la infraestructura, per posar els serveis, per posar les nostres capacitats a disposició d'aquest projecte. I ho fem per dues raons. La primera, la que he explicat fins ara, aquesta detecció, aquesta importància que té el projecte pel nostre territori i pel país. I la segona és perquè allò que recull el projecte de la Vall de l'Hidrogen escenifica molt la manera de pensar, la manera de desenvolupar-se del Port de Tarragona. Aquesta visió de que necessitem desenvolupar-nos econòmicament per garantir el present i el futur i el benestar dels nostres ciutadans, però a la vegada que aquest desenvolupament sí o sí ha de ser sostenible i ha de ser respectuós amb el nostre entorn. I precisament aquests dos factors coincideixen perfectament en el projecte de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya i per això avui estem aquí ratificant el nostre compromís. Per tant, gràcies a tots els que configurem aquest univers que impulsa la Vall de l'Hidrogen, gràcies a tots per fer-ho possible aquest projecte i sobretot gràcies a tots per acceptar el repte d'encarar el futur del nostre territori i del nostre país a través de l'hidrogen verd. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyor Cruzet. El president de l'Autoritat Portuària de Tarragona signa també el memoràndum. Queden dues signatures. La pròxima a afegir-se al memoràndum serà la de la presidenta de la Diputació de Tarragona, la senyora Noemí Llauradó, que també ens adreçarà unes paraules per fer-nos saber també la seva intenció i el seu suport a aquest projecte de la Vall d'Hidrogen de Catalunya. Quan vulgui, il·lustríssima senyora Noemí Llauradó. Moltes gràcies, vicepresident, consellers, alcalde, rectora, resta de les autoritats, representants també del teixit empresarial, públic assistent i públic que ens seguiu en streaming. Molt bon dia a tothom. Energia verda és benestar i a la Diputació de Tarragona, com també moltes de les organitzacions i institucions, tenim com a missió precisament millorar el benestar de les persones, en el nostre àmbit territorial, en aquest cas, del Camp de Tarragona, de les Terres de l'Ebre, del Baix Penedès, però també de contribuir al desenvolupament de la sostenibilitat de la nostra regió. La transició energètica, la transició ecològica és, per tant, prioritari per nosaltres, atès que transforma en positiu aquest territori, transforma en positiu la nostra regió i li atorga majors quotes de benestar. És per això que apostem per l'hidrogen verd, que és una font més neta, però que també té moltes altres avantatges. A banda dels factors mediambientals, que són evidentíssims i importantíssims, també hi ha altres qüestions que cal tenir en compte i que cal posar de relleu, com per exemple la creació de noves empreses d'alt valor afegit, la implantació també d'altres empreses al seu entorn o la consolidació de la gran indústria a través de la seva conversió. Òbviament, aquesta dinàmica comporta també la transformació de llocs de treball i, per tant, la conservació de llocs de treball i la creació de nous llocs de treball.
I això és importantíssim en aquests moments que estem en una situació de crisi econòmica i social, que és evident que és derivada de la Covid, d'aquesta crisi sanitària que malauradament encara arrosseguem, però aviat, evidentment, també ens en sortirem. És més necessària que mai la reactivació econòmica. I per això la creació i la consolidació de la Vall de l'Hidrogen Verd de Catalunya és doblement important. A la Diputació de Tarragona, com també moltes de les institucions que avui signem aquest memoràndum, hi hem apostat des del minut zero, hem estat al costat de la, evidentment, Universitat Rovira i Virgili, de la resta d'agents que conformem aquest potencial a l'entorn de l'hidrogen verd per tal d'afavorir l'èxit de la iniciativa. Volem sumar esforços amb la universitat, amb tots aquests agents, perquè la nostra regió lideri la implantació d'un model energètic arreu de Catalunya i esdevingui motor de desenvolupament i també referent europeu en aquest àmbit. També creiem fermament que la transició energètica és una qüestió que es pot desenvolupar especialment en l'àmbit local, en el concert i en el diàleg amb l'àmbit local, on la proximitat de les seves institucions, els ajuntaments, amb la ciutadania, facilita una major conscienciació i implantació de mesures i hàbits mediambientals. Així doncs, i atenent també aquest caràcter d'institució supramunicipal que té un contacte constant i estret amb els ajuntaments, creiem que podrem afavorir també en la conscienciació a l'entorn de l'hidrogen verd i la seva extensió territorial. Hem tingut altres experiències des de la Diputació de Tarragona potenciant altres fonts d'energia sostenibles. Potser coneixereu la xarxa de calor de proximitat, que funciona amb biomassa per tal d'utilitzar el seu ús tèrmic, per tant, d'escalfar equipaments municipals, o també el recentment presentat projecte d'especialització de competitivitat territorial, que també vam presentar amb la rectora recentment, que permet la reducció de les emissions de diòxid de carboni a través del reforç i la creació de ferms de la nostra xarxa local de carreteres, per la qual esperem que ben aviat puguin circular aquests vehicles que tenim aquí fora que funcionen amb hidrogen verd. Tot plegat ho fem en base als objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 com a marc de referència dels nostres programes i de les nostres accions que impulsem. Ara ens oferim per actuar com una administració que fomenti i cohesioni tot el potencial a l'entorn de l'hidrogen verd, tot afavorint l'entesa necessària per a la implantació i desenvolupament d'aquest model energètic que ha de servir de motor del nostre territori. Tenim un repte davant nostre, però és un repte assolible i en el qual es fa necessari treballar plegats per tirar-lo endavant. Aquesta suma d'esforços ens ha de permetre atreure inversions, atreure recursos i estendre arreu una energia que ha de ser clau en el nostre futur més immediat. Moltes gràcies a tots i enhorabona. Gràcies, Noemí Llaurador. I, finalment, pel Govern de la Generalitat signarà aquest memoràndum el conseller d'Empresa i Coneixement, l'honorable senyor Ramon Tremosa. Bon dia, honorable vicepresident, honorable conseller, il·lustríssim alcalde, president de la Diputació, rectora magnífica, Port de Tarragona, àrea metropolitana, representants empresarials, secretaris, directores, diputades, diputats, eurodiputat, bon dia. És un plaer i un honor ser avui aquí a Tarragona, celebrant un consens intern de país molt important, que és condició necessària, no suficient, però sí necessària per tenir èxit en la reclamació que volem, en aconseguir l'objectiu que volem. És molt important i ens hem de felicitar. No sempre ha estat així en el passat, però és molt bo que ràpidament, fàcilment, haguem pogut trobar aquest consens des del primer minut, identificant aquesta gran oportunitat que ens donen els fons Next Generation. Uns fons que, com sabeu, la Unió Europea, en temps rècord, en ple desastre de la pandèmia sanitària i econòmica posterior, va ser capaç en poques setmanes de posar-se d'acord per finançar aquest ambiciós programa de transformació mitjançant l'emissió de deute públic conjuntament. És la primera vegada a la història que això passa
a la Unió Europea i és un pas molt endavant en la construcció europea i és un pas molt important pels països del sud d'Europa per poder no despenjar-se del nord d'Europa i progressar, reconvertir la seva indústria. Com a conseller d'Empresa és també un plaer ser avui aquí perquè hem de reconèixer el paper de lideratge important que tenen les empreses en la creació de riquesa i les administracions han de ser sensibles a l'hora de protagonitzar uns canvis com aquests perquè els hem d'acompanyar i hem d'escoltar les universitats i des del primer moment hem situat a la Universitat Rovira i Virgili, a la magnífica rectora li deia, has de liderar aquest projecte i m'ha agradat molt veure en el logo la posició central que tenia la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona i també escoltar les empreses que són les que han de protagonitzar aquesta transformació, perquè les administracions som decisives en la distribució de la riquesa mitjançant les polítiques socials, però són les empreses que millor que ningú estan a la frontera de la tecnologia i són les que han de saber crear riquesa. I en aquest sentit, doncs, som a Tarragona, que és un dels principals clústers petroquímics més importants d'Europa, si no vaig errat de la Mediterrània el més important, i també tenim aquí a prop l'ISIC, que és un element de la joia de la corona, aquest institut català d'investigació química, que és una joia de la corona de l'Institut de Recerca, del Sistema de Recerca de Catalunya. Doncs bé, ja es produeix hidrogen aquí a Tarragona, per tant no tindria sentit que quedéssim fora, que quedéssim al marge de la transformació que l'hidrogen viurà en els propers anys, que té un gran potencial, la Unió Europea aposta per l'hidrogen, doncs no tindria sentit que Catalunya i Tarragona quedessin fora, no participessin de la revolució que vindrà de la mobilitat a partir de l'hidrogen. I un últim missatge en aquest sentit, abans de donar tot el suport, òbviament, de la Generalitat en aquest projecte de captació de fons europeus. L'electricitat que cal per generar l'hidrogen també ha de ser d'origen verd. Aquest seria l'últim missatge que voldria donar en aquest sentit. I estic segur que al proper Parlament de Catalunya sabrem trobar les molt àmplies majories que faran possible que no quedem despenjats, sinó que recuperem posicions en aquesta necessària transició energètica que volem viure. Moltes gràcies. Gràcies, conseller. Un cop hàgiu signat, farem la fotografia de grup de tots els que heu signat. Teniu un punt marcat a terra on es marca la distància i aquesta seria la fotografia de tots els que han expressat el seu compromís i la implicació adherint-se al memoràndum. Els companys fotògrafs fan la seva feina. Vostès lliurement també poden fer un tuit afegint-se a la festa a les xarxes de la presentació del projecte de l'hidrogen verd de Catalunya. I mentre estan drets, recordo que aquest és un projecte on el coneixement és un pilar fonamental de progrés. Per tant, hi afegirem les altres 3 institucions que, juntament amb la Universitat Rovira i Virgili, formen part de l'Aliança Científico-Tecnològica de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. I demano, per tant, que pugin aquestes 4 persones que esmentaré, que se sumaran a la foto també amb uns 4 llocs que són marcats, com són el senyor Francesc Díaz, vicerector de Recerca i Planificació Científica de la Rovira i Virgili, el senyor Xavier López, director de la Fundació del Centre Tecnològic de Catalunya Eurecat, el senyor Joan Ramon Morante, director de la Fundació de l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya, i el senyor Emilio Palomares, director de la Fundació de l'Institut Català d'Investigació Química. Són 4 llocs que també tenim marcats i ara així podem dedicar-nos a fer l'apostolat, perquè som 12, de la Vall de l'Hidrogen. Si s'ha de repetir la foto, no m'ho digueu perquè ara estan tots a lloc. Molt bé, un aplaudiment potser per remarcar-ho. I si són tan amables de tornar a la platea, són tan amables de tornar al seu lloc de baix, diríem.
Demanaríem ara, per cloure l'acte, el vicepresident del Govern de la Generalitat de Catalunya, l'honorable senyor Pere Aragonès, si és tan amable també de pujar a l'escenari i amb les seves paraules gairebé que haurem clos l'acte. Bon dia. Honorable conseller d'Empresa, honorable conseller de Territori i Sostenibilitat, alcalde de Tarragona, rectora de la Universitat Rovira i Virgili, presidenta de la Diputació de Tarragona, vicepresidenta de l'Àrea de Desenvolupament Social i Econòmic de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, autoritats, diputades, diputats, senadora, presidents de les empreses, directius empresarials, representants de la indústria del Camp de Tarragona, senyores i senyors, i a tots els assistents, molt bon dia. I començo dient una cosa que ha dit la rectora de la Universitat Rovira i Virgili. Avui és un gran dia, ho ha dit la rectora, i jo m'hi voldria afegir amb entusiasme. A finals de gener tenia l'oportunitat de reunir-me a la mateixa ciutat, a Tarragona, per aprofundir en el que era la iniciativa de la Vall d'Hidrogen de Catalunya, i avui, pocs mesos després d'aquella trobada, i després de moltíssima feina, el projecte comença a caminar amb fermesa i amb decisió per ser una realitat en els propers anys. I d'aquí crec que tots hem d'estar molt satisfets i, a més, hi hem de portar-hi la il·lusió, l'empenta i el convenciment que aquest projecte ha de tirar endavant. Un projecte que és transformador, que neix amb una clara vocació de transformació territorial i d'enfortiment territorial, però que acaba sent no un projecte només de la regió del Camp de Tarragona, sinó un projecte de Catalunya, un projecte de país incardinat en el projecte de transformació de l'economia europea que suposen els fons Next Generation. A finals de gener, en aquell acte de presentació, de tret d'inici de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya, vaig tenir l'oportunitat de dir-ho i avui ho repetiré. És un projecte il·lusionant, és un projecte que ens ha d'empènyer tots a participar-hi i no tinc cap mena de dubte que reuneix totes les característiques de com volem que sigui la Catalunya del futur, la Catalunya que hem de començar a construir des d'ara mateix. Una Catalunya verda, sostenible i resilient, que fa seus els compromisos globals i que vol contribuir a resoldre els reptes comuns, les lluites compartides que tenim amb la resta de la humanitat. Una Catalunya pròspera, que sigui capaç de generar llocs de treball de qualitat i que aposta per un model productiu que no accentuï la desigualtat, sinó que asseguri que el benestar arriba arreu del país i a tothom. El projecte de la Vall de l'Hidrogen Catalunya és molt més que parlar d'una font d'energia alternativa a les que tenim ara, a les que ara són dominants. És molt més que una nova font d'energia neta, fins i tot. És un projecte amb un potencial transformador increïble que ens omple de confiança en el nostre futur i en la capacitat d'aprofitar l'actual crisi econòmica derivada de la Covid-19 per impulsar la transformació que el sistema productiu de Catalunya necessita. Aviat farà un any que el Govern de la Generalitat de Catalunya va presentar el Pla de Reactivació Econòmica i Protecció Social, que assentava les bases per aprofitar els fons europeus destinats a fer front a les conseqüències socials i econòmiques de la pandèmia, entenent que és una oportunitat, que és una palanca de transformació que no tornarem a tenir en les properes dècades. L'objectiu d'aquest pla no és cap altre que reactivar el país, impulsant els sectors estratègics amb més futur, els sectors que tenen capacitat de generar ocupació de qualitat, valor afegit i prosperitat per al conjunt de la societat. Els sectors que tenen més capacitat de fomentar la vertebració i cohesió territorial. Els sectors amb més capacitat de lideratge i d'empènyer la resta de l'economia productiva del país cap a aquesta transformació que volem. Aquests eixos estratègics que vam presentar ara farà un any entronquen plenament amb l'Agenda 2030 i amb el Pacte Verd Europeu, el European Green Deal. I aquests no són altres, aquests eixos estratègics, que, en primer lloc, donar un paper central a l'economia per la vida. En segon lloc, assolir la plena digitalització de l'estructura productiva de les entitats d'iniciativa social i de les administracions públiques del nostre país, en tots els àmbits i arreu del territori.
reimpulsar la societat del coneixement perquè contribueixi a construir un país modern, avançat i en constant progrés, i en quart lloc, culminar la transició ecològica. A partir d'aquí, el Govern de Catalunya vam fer una crida a presentar projectes transformadors com a candidats per poder ser acompanyats i amb tota la implicació de la Generalitat de Catalunya per rebre finançament dels fons europeus. I sense cap mena de dubte, un dels que, des del meu punt de vista, i crec que això és àmpliament compartit, pot generar més expectatives de futur, és la proposta que avui fem aquesta posada de llarg de la Vall de l'Hidrogen Catalunya. Per reactivar l'economia en clau i vocació transformadora, és imprescindible que principis bàsics com l'estalvi i l'eficiència energètica, les energies renovables i l'energia circular siguin els fonaments a partir del qual fer aquesta transformació. Un 79% de l'economia mundial depèn actualment de l'energia fòssil i això avui és insostenible a nivell medioambiental. Per això hem de construir i impulsar alternatives i, sense cap mena de dubte, l'hidrogen està cridat a ser una de les energies netes amb més futur. La pròpia Unió Europea preveu que el 2050 el 25% de l'energia que es consumeixi al continent passi a través de l'hidrogen verd. A Catalunya, com avui estem demostrant, tenim els actius, i abans s'ha mencionat de forma molt detallada, per liderar aquesta transició energètica. El projecte Vall de l'Hidrogen Catalunya ha de permetre, també amb la implicació dels fons Next Generation, posicionar-nos com a referents europeus en generació, emmagatzematge, distribució i usos de l'hidrogen. En una Europa descarbonitzada, el polígon petroquímic de Tarragona té molts reptes per endavant i haurà de protagonitzar una transformació respecte tal com el coneixem avui. Per tenir futur per a aquesta indústria vital per l'estructura industrial del nostre país, cal que es faci d'acord amb un objectiu de neutralitat climàtica. I això implica també conseqüències socials i econòmiques si no afrontem aquest repte, i conseqüències que no només serien pel conjunt de comarques de Tarragona, de les Terres de l'Ebre, sinó per la Catalunya sencera, pel conjunt del país. I per això ens hem d'implicar en construir alternatives intel·ligents, ambicioses, perdurables i amb vocació de futur. I sense cap mena de dubte, l'aposta per l'hidrogen verd, la font d'energia considerada per la Unió Europea com a estratègica, és avui una aposta guanyadora. Estic convençut que és tan rellevant pel conjunt de Catalunya la reconversió que proposa i que es proposa el projecte de la Vall d'Hidrogen, però que també estic convençut que els fons Next Generation són una oportunitat que no podem desaprofitar. El Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre reuniu les millors condicions per acollir el que ha de ser l'impuls d'aquesta Vall de l'Hidrogen i perquè, en certa manera, també amb aquesta proposta estem fent un retorn a l'esforç extraordinari que ha fet aquest territori respecte a la resta del país. Acollim bona part, com s'ha dit, de la producció d'energia, assumint-ne les oportunitats, però també assumint-ne els costos, les externalitats negatives que hagi pogut provocar. Revertir, doncs, determinades dinàmiques i enfocar-ho cap a una economia, un model d'economia saludable és bàsic i essencial a l'hora de transformar qualsevol model productiu. A dia d'avui seguim amatents a l'evolució de la pandèmia, que cada vegada va millor gràcies al procés de vacunació, però que hem de seguir tenint present que encara no s'ha superat del tot i, per tant, cal seguir-ho fent amb responsabilitat. I no es superarà fins que no es superi a nivell global. Però també hem d'estar ocupats per revertir les afectacions socials, econòmiques, emocionals que la Covid-19 ha deixat en bona part del nostre país. I per això necessitem projectes ambiciosos com el que avui es presenta, que surten de la capacitat de pensar en gran, de pensar el futur d'aquest país amb tota l'ambició, amb tota la determinació, amb tota l'esperança, posant-hi absolutament mirada llarga, amb la capacitat de sumar energies diverses i de no conformar-nos amb el que tenim i, per tant, que avui puguem donar aquest tret de sortida ens omple d'optimisme. Quan col·laborem, quan cooperem, fem que les coses passin. I, sobretot, quan podem fer projectes grans i amb impacte com la Vall de l'Hidrogen. Són justament aquests projectes grans, ambiciosos
i amb impacte els que necessita l'economia catalana per guanyar competitivitat i posicionar-nos com una referència internacional també en la lluita contra l'emergència climàtica. Vull agrair a la Universitat Rovira i Virgili el lideratge, la capacitat d'impulsar aquest projecte i d'haver aglutinat actors tan diversos al seu voltant, des de l'àmbit de la recerca, de la transferència tecnològica, sumant amb un potent teixit empresarial i amb totes les administracions públiques que ens hi impliquem. És un orgull que una universitat pública profundament arrelada al territori tingui tot aquest potencial transformador i aquesta capacitat d'impulsar la transferència de coneixement i la vocació de servei públic. Per tant, només puc acabar donant-vos les gràcies a tots per la feina feta i sobretot per la feina que avui ens comprometem a seguir fent. Gràcies per la il·lusió que s'ha generat i pel compromís que hi heu aportat. No tinc cap mena de dubte que és un exemple paradigmàtic dels projectes transformadors que necessita Catalunya. I per això totes les administracions ens hi hem d'implicar i hem d'estar a la vostra disposició, com no pot ser d'altra manera, perquè aquest projecte sigui una realitat. Acabo. L'impuls de la vall de l'hidrogen ha de ser el primer pas per reduir les emissions de carboni. Tenim una gran oportunitat per canviar el model de consum energètic de Catalunya. Aprofitem-la. Projectem-nos cap al futur amb una economia sostenible que dirigeixi tot el seu potencial a generar prosperitat i benestar per al conjunt de la ciutadania. Pensem en gran, apliquem-hi la màxima ambició, la màxima voluntat de transformació del país per generar prosperitat per a tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Moltes gràcies, molt bon dia a tothom.